perquè els directors moltes vegades també van amb recel de que sembla que sempre posem cromes, que m'heu posat un croma i tal, bueno, però s'ha posat un croma perquè després et surtin millors efectes, vull dir, no et queixis. O els actors, a mi em fa molta gràcia els actors de no, és que no... Per exemple, Ian McKellen, el Gandalf, no, que va dir, no, és que el Hobbit no havia de treballar amb cromes, que superlícit que no t'agradi treballar amb cromes, però no, és que m'havia d'imaginar que hi havia un monstre. Bueno, tu quan estàs a classe d'interpretació, a primer de carrera de l'Institut del Teatre, t'has d'imaginar que estàs a un bosc on sigui, llavors és la teva feina imaginar-te. Això seria interpretació. Exacte. Però pobre Ian McKellen, que és un senyor de 90 anys que està més per fer els pastorets que per fer una altra cosa, saps? Vull dir que jo me l'estimo molt, no? Però clar, dius, però si és la teva feina, imaginar-te que estàs a un altre lloc i que tens un monstre davant. I